Para mí, visitar un lugar abandonado y poder passejar per dentro és un viatge al passat a petita escala. Entrar a un lloc abandonat, recórrer-lo, fer fotos i penjar-les a internet és una afició que es coneix com a exploració urbana. Té diverses regles d'or: no forçar mai cap entrada sinó colar-se per un forat, no trencar ni endur-se mai res, no fer pintades ni deixar cap rastre i, sobretot, no revelar mai la localització del lloc on han estat per evitar futurs vandalismes. Aquest documental, que ho explica amb tot detall, es pot veure a CELA-TV, el canal online dels vídeos del Club d'Exploradores de Lugares Abandonados, CELA, una de les principals associacions que reuneix els aficionats a aquesta mena d'arqueologia moderna. El CELA té un fòrum amb prop de 1.400 membres registrats i, a més, organitza sortides en grup i després penja les fotografies en complets reportatges, com ara aquest, dedicat a una vella fàbrica tèxtil de Terrassa. Internet va ple de blogs d'aficionats a les exploracions de llocs abandonats. Llocs amb noms tan poètics com ara Última Visita, Abandonat, Obsoletum, Instants Passats, Naturaleza Muerta, Esperando el Tren o Territorio Abandonado. Aquest últim és un dels més prolífics, amb més d'un centenar d'exploracions en els seus 3 anys de vida. De cadascuna en penja una petita explicació, un reportatge fotogràfic i, de vegades, un vídeo. Vegin, per exemple, aquesta casa plena, encara, de mobles, objectes personals o fotografies. Un altre bloc que destaquem és Màquines i Escombros, per les seves fotografies tècnicament molt cuidades i amb resultats realment artístics, que destaquen la màgia i el misteri de cada lloc, com ara aquest cinema abandonat. Un tercer exemple és Fletch Corp, realitzat per un explorador de Blanes, que alterna les visites a llocs anònims amb els reportatges d'altres de més coneguts, com el que fa poc ha dedicat al castell d'Arenys d'Empordà. En l'àmbit internacional, una bona web és urbantravel.org, on hi ha un munt de reportatges de llocs abandonats d'arreu del món. La comunitat d'exploradors urbans és molt curosa i fa poc ha llançat una iniciativa per lluitar contra el vandalisme als llocs abandonats. El seu objectiu és preservar tots els escenaris, que són un monument a la memòria d'aquells que hi van viure o treballar. Tots els enllaços i més informació, com sempre, al blog de l'espai internet, al 3cat24.cat i al nostre Facebook.